Ha sigut un any molt llarg i replet d'experiències, bones i males, com sempre, però ha merescut la pena. Lo mateix que en la vida, les falles tenen els seus cicles i ara toca començar de nou. Derrocar per a tornar a construir. Eixa és la nostra essència. A dependre dels errors, superar les dificultats i tirar sempre endavant, sempre cap avant. Em dóna molta pena perquè m'ho he passat molt bé. Per els fallers tenim que aprendre a deixar pas als que venen darrere. Diria tantes coses, li donaria tants consells, però és millor que ho descobrisca per si mateix. Sé que serà un gran president, tant o més que jo. Bo, ha arribat el moment de deixar pas, d'afrontar la Déu. Un avantatge de fer-se major és que aprens que totes les coses tenen el seu final. I quan s'acaben, cal explorar noves metes, sempre inquietes. Lo verdaderament important és que quan mirem enrere tinguem el sabor dels bons records i de les coses ben fetes. Pastor es un tío genial. Encara superbé. Sempre està de WhatsApp fent bromes, però és un gran faller. Segur que anem a passar un any de luxe. Estic molt il·lusionat i amb ganes de començar. Al seu costat estic tranquil. Sempre dona bons consells i li vaig a demostrar que jo també sóc un gran faller. ¿Qué recuerdos me traen estas calles? ¿Cuánto hemos andado? Aún puedo imaginar el sonido de la banda detrás de mí. Ha sido como un sueño, un bonito sueño del que ahora me despierto. Me gustaría tener la máquina del tiempo para revivir una y otra vez cada momento, pero esto es imposible. Qué pena. Ha sido todo tan bonito. No sé com llevar-me este pesar de damunt. He sigut la xiqueta més feliç de la terra. I ara tot s'ha acabat. Sembla que tot ha sigut un somni. Hem passat tantes coses junts. Alegries, moltes alegries. Però també moments emotius. Si haguera d'escriure un llibre, estaria 2 anys escrivint sense parar. Lo cert és que mai oblidaré este preciós regal, el privilegi de ser fallera major, en el barri on nasqueren les falles. En aquests moments no trobes el que dir. És difícil consolar a una fallera. Després de tocar el cel, de somiar desperta, però elles, fidels a la nostra costum, accepten que és l'hora de donar relleu al cicle faller. Costa molt descriure tantes emocions. Tant de temps havia somiat amb este moment. Encara no sóc conscient que siga una realitat, però sé que no és un somni.
Després de tant de temps, per fi ha arribat el dia. És molt emocionant. Quantes voltes he somniat en este moment. Ja ho diu mon pare, tot arriba. Ara, cal aprofitar cada segon, potser segons diuen, passa molt ràpid. Em devora la impaciència. Per vestir-me, per representar a la meua falla. No vull perdre res del meu regnat, encara que el cansanci m'envolte. Soc conscient que serà una volta en la vida. Des de xicoteta, sempre he pensat que ser fallera major era molt important. I ara sé que du una gran responsabilitat. Soc fallera major de la plaça de l'Arbre, la falla de l'Estoreta. Làstima que els meus iaios no estiguen per a veure'm, però segur que estaran orgullosos. Vull saber què sent quan vinga a replegar-me la comissió, quan la Dolçaina i el Tabal anuncien la meua eixida. Vull saber què sent desfilant per estos carrers, envoltada de mirades. Ara tinc que fer-ho molt bé i estar a l'altura. ¡Qué nervis! La ilusió impulsa ese cicle faller a renovar-se. L'alegria de ser per un any la màxima representació de la falla desperta el comboi de les famílies implicades, que viuran sense dubte uns dies molt especials. A sovint, a lo llarg del regnat, les dos retxines queden unides per a sempre, d'una forma molt especial. Quina paradoxa! En este cicle faller, durant uns instants, conviuen els dos sentiments enfrontats, dins de l'improvisat escenari, barrejant-se constantment. La tristesa de les que rematen, l'alegria de les que comencen. És la més clara representació dels contrastos que hi ha presents en la nostra festa fallera. Al conversar, fluïsquen les paraules i l'alegria sobrepassa a tots els sentiments. Brollen les anècdotes, afloren els bons moments i el goig d'un somni complit ens fa oblidar per un moment lo efímer de cada regnat. Però cal completar el cicle, obrir pas a les noves retxines, i elles ho saben. Ese és cada any el nostre ressorgit, el nostre punt de partida. Aneu, voleu lliures com coloms, davant de les ales porteu el plomatge dels records i en el cor el nostre afecte, per sempre. Retxines. I en la força de la il·lusió renaix la nostra quimera. Les noves retxines ocupen el seu lloc. A partir d'ara s'esfuma la monotonia. Elles són lo més important. El seu somriure ens durà la inspiració i les seues llàgrimes es faran emocionar. Omplirem carrers de llum, de música, de pólvora. La gent vos colmarà d'admiració. Els poetes els saltaran les vostres virtuts. Fareu a trossos els cors de la gent que vos estima. La vostra marca serà irrepetible, perquè als ulls teniu la llum de nova albada, perquè ja sou part irrenunciable del nostre cicle faller.